Gràcies per la vostra assistència un dissabte previ a Nadal. És d'agrair que estiguem tots així, diguem, per a parlar d'un tema que té a veure les festes, però que és una cosa, diguem, que requereix certa anàlisi tècnic, com el que avui farem. Agraïm-vos que heu vingut d'arreu del país, la gent d'Alacant, la gent del nord, la gent de València i tots aquells que sou alcaldes ja i que en les agendes tan atapeïdes que tenim, diguem, aquest esforç, valorem molt positivament l'esforç que heu fet d'estar així. Anem a fer la jornada d'avui, anem a parlar dins de les jornades que organitza el grup europeu INSEFA. Anem a parlar de lo que és el pacte de les alcaldies per una energia sostenible local. Anem a parlar d'energia, anem a parlar de com podem utilitzar aquesta energia i, evidentment, anem a parlar d'alternatives davant de les polítiques energètiques que estem vivint en l'estat espanyol. De fet, Espanya està corre el perill d'incomplir el seu objectiu de renovables per l'any 2020. I això és l'eina que intenta revertir, diguem, totes aquestes polítiques que està fent l'oligopoli de les elèctriques i els seus grans socis, que són el govern del PP, per tal de no implicar-se en la sostenibilitat i en la lluita contra el canvi climàtic. Jo li vaig cedir la paraula a Jordi, perquè ens expliqui un poc el pacte i com s'enquadra dintre de treball que fan en el Parlament Europeu, i a Florent també, un poc perquè ens traslladen l'acció que s'ha fet a l'Ambit. Bé, doncs bon dia a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per assistir a la reunió, a la jornada. Com ha comentat Teresa, especialment li va caure el fet de vindre en aquestes dates un dissabte pel matí. Estic molt content de veure els nostres alcaldes i sobretot més content encara de veure els nostres futurs alcaldes i alcaldesses que estan ací ja preparats per agafar la vara en uns mesos que van a ser trepidants. Bé, l'energia va ser un dels elements de debat fonamental i un dels elements de preocupació fonamentals de la nostra societat, de la societat europea. N'hi ha unes paraules que pareix que són la guia del que hauria de fer Europa, que és allò d'independència energètica per un costat i per una altra banda sostenibilitat, però n'hi ha uns fets que no apunten en aquesta direcció. Algunes iniciatives europees, com esta que estem protagonitzant aquest matí, el pacte dels alcaldes per una energia sostenible, van en la primera direcció, en la direcció de les paraules. Sabeu que els compromisos que adquiriran els ajuntaments que signen este pacte comencen per fer les coses ben fetes, una bona auditoria energètica per saber quina és la despesa que se fa en els nostres municipis, de quina forma s'està fent, si s'està utilitzant correctament o s'està malbaratant, i a partir d'ahí començar a traçar unes línies d'actuació per a millorar la gestió i per a fer-la, no sé això, sostenible, econòmicament viable, etcètera, etcètera. Tots els que sou alcaldes i els que hem sigut alcaldes, com és el meu cas, descobrirem amb una certa cara de pasta de moniato, no? se'ns va quedar, si l'alcalde de Xi va ser un dels pioners en el sistema, descobrirem que estaven malbaratant la despesa energètica d'una forma bàrbara als nostres municipis, que l'enllumenat públic se podia encendre un poquet més tard i apagar un poquet més pronte, com fèiem a Burjassot, i no passava absolutament res, que se pot jugar a futbol en la meitat de llum de la que teníem, que de fet si no se juga millor, perquè en la que n'hi havia el porter estava llibertant a la meitat del partit, i aquestes coses que pareixen coses banals, però que al cap de l'any eren molts diners, i que a més, i jo ho sé específicament, perquè estan en Burjassot dins del costat la facultat de Física, i tinc alguns militants nostres molt combatius en aquest aspecte, la contaminació lumínica d'este país és algo que no té nom, De fet, tots els valencianers, el primer que fem quan anem a viure fora és però si en Brussel·les no tenen diners per la llum, no? Fins que al final descobreixis que és que tenen diners i els utilitzen com toca, no com nosaltres, que podem anar en ulleres de sol per esta ciutat nostra de la llum i del color. Doncs bé, el pacte d'alcaldes és important, l'estratègia és important, la perspectiva local, òbviament, és fonamental per a què funcione aquesta nova cultura d'un consum responsable de l'energia, però hi ha unes normes
generals que es fan des de l'abast europeu, que van molt més enllà d'aquesta utilització correcta o incorrecta, que és tot el tema de la producció i de l'aposta per un model de producció energètica o un altre. No? Jo molt breument només volia comentar-vos, Floguent ara ens il·lustrarà una miqueta més, que nosaltres sabeu que estem dins del grup parlamentari dels Verds ALE, els Verds Aliança Lliure Europea. Som molt contents, ens trobem molt a gust, és el nostre grup natural, les aliances, els diferents companys de diferents països funcionen molt bé. El missatge general que estava donant els Verds en el Parlament és un missatge molt seriós. Jo ahir en Madrid, en un acte que protagonitzava amb els nostres socis d'Equo, comentava que l'únic partit que està fent política en els peus a terra és el Partit Verd. A vegades sí que tenim els peus a terra, és que estan somiant, més que somiant, al·lucinant, són aquells que pensen que podem continuar en un model de producció energètica com el que tenim ara, absolutament destructor de recursos i contaminant, i nosaltres en canvi fem una política molt realista, tan realista que tots aquells que se feren el tripi de la bombolla immobiliària i del creixement de tal, pues no l'entenen, perquè estan, com he dit, al·lucinant, estan en una altra realitat paral·lela. Nosaltres estem en esta, en els peus ben arrelats al planeta, l'únic planeta que tenim. No? Aleshores, sabeu que el president Juncker ha llançat ja el pla Juncker d'inversions, que aniran a infraestructures, 20.000 milions d'euros, que tindran un apalancament, una progressió de multiplicar-se per 15, segons diuen ells, 300.000 milions d'euros, per a què? Per a què? Per a quines aquestes infraestructures? Si heu vist la fulla miserable que ha presentat el govern espanyol, una única fulla de projectes, estem entrant en la mateixa dinàmica que abans. Aquelles estructures, connexions internacionals de transmissió energètica, en un debat la setmana passada amb el senyor Luis de Grandes del Partit Popular, insistia que ara per fi anem a, hem de trencar la barrera dels Pirineus i el gasoducte que ve d'Algèria, o sigui, más de lo mismo, anem a tornar a ser dependents econòmicament, d'una producció econòmica energètica contaminant, etc. No? I mentrestant, alguns estan així, nosaltres rebíem fa dos mesos a Brussel·les, en el nostre primer acte, estem molt contents de com va anar, a la gent que va apostar per invertir en energia renovable en este país i que de sobte va ser tallada de socarrel per l'ús d'aquests del govern, que insistís que són els decrets que ara volen aplicar a Europa i són els mateixos que estan governant així que és que estan governant a Europa. No? Tot això se va concretant. La setmana passada el senyor Juncker i el vicepresident Timmermans ens explicaven ja algunes coses del pla de treball per a fer realitat aquestes inversions i bueno, les coses són encara pitjors. Ja ha eixit en la premsa, ja ho sabeu, se volen retirar normatives fonamentals com la normativa de la qualitat de l'aire, la normativa de l'economia circular que té en compte el tractament de residus, etc. Per tant, és important que des del nivell local, on nosaltres ara tenim força, des de poc l'ha tingut també la Generalitat i això, no? Però bueno, ara tenim en el nivell local i anem a tindre encara més, treballem per donar aquests passos d'eficiència energètica, de compromís per a un canvi de model, però també és important que arribem a altres escales perquè si no, no podem fer-ho concret. No? Com sabeu, nosaltres estem en una coalició que es diu Primavera Europea. Un dels socis de la coalició és el partit Equo, que és el referent del Partit Verd Europeu a Espanya. Florent Marsellesi era el candidat, en aquests moments està d'assistent a l'oficina, de representant d'Equo a Brussel·les, i segur que d'ací dos anys serà ell el nostre el diputat, perquè anem a compartir l'escó. Floent està treballant des de fa molt de temps també en qüestions d'energia, de canvi climàtic, està seguint puntualment tot allò que s'està movent, estem seguint el que s'està movent allà a Europa, i a més ha seguit especialment la cimera de Lima per traure conclusions, bueno, com tots nosaltres, pues una miqueta decebedores, no? S'hem quedat allí amb unes bones paraules, a on anirà això? Pues bueno, Floguent en su compte a nosaltres. Gràcies, Jordi. Bon dia a totes i totes. Bueno, es verdad que, como decía Jordi, nos quedamos un poco decepcionados con la cumbre climática, pero quería daros por lo menos una buena y una mala noticia para empezar, así que no todo va a ser negro y bastante nublado, pero es verdad que la buena noticia es que, por lo menos al salir de la cumbre climática que terminó la semana pasada en Lima, en Perú,
es que ha habido acuerdo. Ha habido acuerdo, es decir, que 195 países se han puesto de acuerdo en seguir las negociaciones hasta París, la COP21, como la llamamos, en diciembre de 2015, es decir, dentro de un año, para llegar a un acuerdo post-Kioto. Pero es verdad que si tenemos una buena noticia, también tenemos una mala noticia. Es que el acuerdo, la hoja de ruta que tenemos ahora mismo encima de la mesa con Lima, es que esto no garantiza en absoluta un planeta sostenible. Y eso es el problema que tenemos ahora mismo. Es decir, lo que ha salido la semana pasada de Lima son los peores escenarios que existen ahora mismo, según los científicos del IPCC, los científicos expertos en cambio climático de Naciones Unidas, que nos dicen una cosa muy básica, que hay un umbral que son 2 grados centígrados por encima de los niveles preindustriales. Y si aumentamos más de 2 grados, no podemos predecir lo que va a pasar, porque el sistema climático no es un sistema lineal, es un sistema caótico. Y si superamos algunos umbrales, pues puede ser que colapse el sistema ecológico tal y como lo conocemos. Y eso quiere decir que colapse, por supuesto, también la sociedad tal y como la conocemos. Porque esto es, al final, tiene impactos muy claros lo que estamos haciendo. No estamos hablando de cosas solamente de cara al futuro, porque eso mis compañeros ecologistas, que ya son un poco más mayores, me decían, sí, cuando nosotros luchábamos en los 70, decíamos que van a sufrir las generaciones futuras. Pero las generaciones futuras ya somos nosotros y nosotras, ya estamos aquí. El cambio climático no es una realidad de futuro, es una realidad presente ahora mismo, que va a tener influencias e impactos muy concretos ahora. Por supuesto, en el sur. Por ejemplo, una isla, se llama Tuvalu, que es una isla del Pacífico, que va a ser el primer país en desaparecer del mapa del mundo. Ya lo sabemos. Pero es verdad que esto, cuando lo decimos, toca poco a la gente de aquí, porque dices algo del sur, pues ya pasa, porque es una cosa muy lejana, que ahí tiene una distancia emocional, una distancia geográfica, ya no se nota. Pero también nos va a tocar a nosotros, a nosotras aquí. Empezando, por ejemplo, con el País Vasco, de donde vengo yo. El 70% de las playas en Guipúzcoa van a desaparecer. Los 50 años que vienen, 70%. Es decir, que Zarautz, que vive en las playas, a nivel económico, va a ver sus playas desaparecer. Y su economía, por supuesto, turística con esto. Pero si queréis, nos podemos acercar un poco más y ver qué va a pasar en Valencia. Valencia vive, por ejemplo, de su huerta. ¿Qué quiere decir cambio climático? Más sequías y, por ejemplo, menos productividad agrícola. Y esto tiene una consecuencia directa para la mayor parte de las personas que aquí vivís en Valencia, en el País Valenciano. Y eso son cosas muy reales. Y lo que ha pasado en Lima es que no tenemos encima de la mesa realmente un acuerdo que permita decir esto no va a ocurrir. Porque al final, además, lo que ha habido es una lucha tremenda entre países. Porque es cierto y es real que cuando podemos 195 países, cada cual tiene sus intereses y tiene su responsabilidad muy divergente ante lo que es el cambio climático. Por un lado tenemos los países del norte, Estados Unidos, Europa, Australia, por ejemplo, que tienen una responsabilidad muy fuerte en lo que es el cambio climático. Porque el 80% de los gases que ya están en la atmósfera los hemos emitido nosotros. Al mismo tiempo tenéis los países del sur. Pero ojo, los países del sur empobrecidos. Que vamos a ver que luego hay una tercera categoría que ahora se ha colado. Los países del sur empobrecidos son los que ahora mismo, a pesar de no haber creado el cambio climático, lo están sufriendo directamente. Y al mismo tiempo tenéis esta nueva categoría que no existía cuando se firmó el Kioto, que son los países emergentes, como la India, como China, que son ahora mismo los principales emisores de CO2. Bueno, Estados Unidos y China, los dos juntos. Los dos juntos es casi el 50% de las emisiones actuales. Y claro, ¿qué pasa? ¿Qué nos dice China? Nos dice China, pues yo no quiero reducir mis emisiones hasta 2030. Y Estados Unidos nos dice, pues yo quiero reducir, pero en base a 2005, no en base a 1990. ¿Por qué este truco? Porque el 2005 fue el año en el cual más emitió. Por tanto, eso le permite reducir menos sus emisiones de cara a 2030 y 2050. Y eso es la realidad que tenemos. Tenemos países que ahora mismo no quieren reducir porque va en contra de su competitividad, porque va en contra de su crecimiento, porque va en contra de sus derechos históricos para algunos. Por tanto, aquí tenemos un escenario
que es bastante caótico. Sin embargo, sabemos que necesitamos hacer dos cosas de forma rápida, de forma drástica. Y eso, que os quede bien claro, no lo decimos los ecologistas. No lo decimos los ecologistas. Eso lo dice, por ejemplo, la Agencia Internacional de la Energía, que es además una agencia bastante conservadora. Dice lo siguiente, que si no reducimos nuestras emisiones de forma drástica antes de 2017, vamos de nuevo a los peores escenarios previstos por los expertos climáticos. 2017. ¿Y estamos en qué año? 2014, bueno, casi 2015. Nos quedan 2 años. Mira, cuando llegue a ser diputado, estaremos en el año ya fatídico. Sí, sí. Has hecho bien empezar tú, vamos. Y esto es el panorama. El panorama que nos dice tenemos dos grandes objetivos. Mitigar, es decir, reducir las emisiones de CO2, y esto es el objetivo que se han fijado los países del norte, y adaptarnos, la adaptación, que esos son los objetivos que tienen los países del sur. Y está clarísimo por qué esta diferencia, porque unos no estamos todavía notando tan fuerte el cambio climático, tenemos recursos para hacer frente a esto, y decimos, vamos a reducir. Y los otros dicen, no, no, lo que necesitamos es pasta para poder ahora mismo adaptarnos a lo que está viviendo. Y una de las grandes distancias o debate que ha habido en Lima ha sido sobre la pasta. ¿Quién pone pasta para poder hacer frente al cambio climático? ¿Y cuánta pasta ponemos para hacer frente a esto? ¿Y quién paga, por supuesto? Entonces existe lo que se llama un fondo verde internacional que tiene que ser capitalizado a nivel de un 10.000 millones de dólares en 2020. Y ahora mismo ni siquiera vamos a una décima parte de esto. Entonces estamos a años luz de poder dar realmente dinero a que los países más empobrecidos se puedan tener la capacidad de enfrentarse a este gran reto. Pero eso es lo que ha pasado en Lima. Pero el cambio climático es una parte del problema. Y aquí me gustaría hablar de la otra parte del problema, porque al final es un problema que es global. Porque si pensamos de forma ecológica, es decir, si pensamos de forma de economía ecológica, que estos son flujos. La economía es un flujo al final. Nosotros estamos en el centro, la economía, pero entra en la economía materia, energía y agua. Y luego salen cosas que se llaman desechos. Y los desechos, por ejemplo, puede ser CO2, que nosotros como humanidad estamos emitiendo a la atmósfera. Pero también tenemos que pensar, si pensamos a nivel energético, de lo que entra en el sistema. Y lo que entra es energía, es combustible fósil principalmente. Y aquí estamos llegando a un grave problema, que se está hablando aún menos que el cambio climático. Y eso se llama el techo del petróleo, que me imagino que ya bastante ya estáis, o estáis hablando, estáis conociendo por lo menos, que dice lo siguiente, que a nivel mundial estamos llegando al máximo de producción del petróleo, al máximo de producción. Y hagamos lo que hagamos, pongamos los recursos económicos, humanos, tecnológicos que queramos, no vamos a sacar más petróleo de lo que hay en el subsuelo. Y eso también vale para el gas, por ejemplo, o sea, para el petróleo, vale para todos los materiales, para todas las energías. Y al mismo tiempo, esto, porque eso es la oferta, al mismo tiempo tenemos un aumento drástico de la demanda. No tanto en los países del norte, que ahora mismo con la crisis está bajando la demanda, sino más bien en los países emergentes. ¿Y qué pasa? Pues tenéis una diferencia enorme entre lo que es la oferta y la demanda, y que los combustibles fósiles, es decir, la energía que utilizamos todos los días, se hace carísima. Pero el problema que tenemos es que el sistema que hemos montado, el sistema productivo de consumo, se basa en tener acceso a energía barata, de buena calidad y abundante. Y esta era se ha terminado para siempre. Estamos entrando en otra era. Es la era donde el petróleo es caro, poco abundante y de mala calidad. Y eso tenemos que tener bien presente, porque explica lo que está pasando, por ejemplo, en el Estado español. ¿Por qué están buscando como locos petróleo por todas partes? En Canarias, que hemos presentado, por ejemplo, preguntas. En Baleares, con las prospecciones. Pues tiene que ver con esto. ¿Por qué hace poco el gobierno, por ejemplo, ha puesto la mejor fiscalidad para el fracking? Porque están buscando como loco gas no convencional, que es una nueva burbuja energética. Esto está pasando. O porque, por ejemplo, hemos hecho unas jornadas hace poco sobre el castor, que conocéis bastante bien también. Pues también, porque aquí necesitamos
buscar nuevas tecnologías que permitan dar salida a un modelo que no funciona. Y además el castor, además de ser un escándalo energético, también es un escándalo financiero y económico, es un escándalo ético, porque hemos pagado de nuestro bolsillo, vamos a pagar durante 30 años los consumidores de electricidad y gas, vamos a pagar 1.304 millones al señor Florentino Pérez por una cláusula abusiva que puso el PSOE en 2008 a través de Miguel Sebastián. Y todo esto va de la mano, porque es una crisis energética, es una crisis climática. Entonces, cuando estamos viendo este panorama, que no es un buen panorama, vamos, porque la buena noticia se quedó un poco al final, es más bien una mala noticia, tenemos que ver cómo planteamos la estrategia de lucha de cara a este año y más allá. Entonces, está clarísimo que por un lado tenemos un año de lucha en torno al cambio climático, porque tenemos en diciembre de 2015 la COP21 en París. Y esta lucha es importantísima, porque va a ser una percha de actualidad. Toda la gente va a hablar de cambio climático este año. Por tanto, tenemos que utilizarlo para hablar nosotros también de esto y relacionarlo con los problemas reales de las personas a nivel local. Por ejemplo, hablando de los agricultores en Valencia, hablando de la pobreza energética. Sabéis que un 15% de los hogares en España no se pueden permitir el lujo de encender la luz o la calefacción. Eso como alcaldes me imagino que lo veis todos los días. Es la realidad. Y tenemos que utilizar el cambio climático para relacionar con lo que está pasando a nivel local. Sí, voy terminando. Por supuesto, tenemos que presionar para que en París salga lo mejor que pueda ser. O mejor dicho, lo menos peor que pueda ser. Pero al mismo tiempo, tenemos que tener otra estrategia. A nivel local, tenemos que fomentar las alternativas, que sean ciudadanas o institucionales. Fomentar, por ejemplo, todas las cooperativas o las alternativas que ya están poniendo en marcha lo que es un nuevo modelo energético. Que sean las cooperativas como Eso Energía, por ejemplo, las cooperativas económicas, por ejemplo, como Buciare, las cooperativas de productores y consumidores, que al final ya están poniendo en marcha lo que es la transición energética. Y también apoyar todas las alternativas institucionales, por ejemplo, en los municipios, que ya buscan, por ejemplo, hacer también esa transición ecológica de la economía y de la sociedad, que sea a través del Pacto de Alcaldes o que sea a través, por ejemplo, de las ciudades en transición. Tenéis que tener bien claro dónde nos enmarcamos. Este es el marco de lucha. Este es el marco que vamos a tener que enfrentarnos esos años. Entonces, la conclusión es bastante simple. Hagan lo que hagan los líderes en París, decidan lo que decidan los líderes en París, tenemos nosotras y nosotros mucho más poder de lo que pensamos. Y tenemos que empezar la transición energética a nivel local, en nuestros municipios, por dos razones básicas. Porque es un tema de justicia, justicia local y justicia global, y porque también es un tema de supervivencia nuestra. Son las dos cosas a la vez que tenemos que ser capaces de transmitir a nivel local para conseguir lo que es un mejor mundo, más sostenible a nivel local que en el global. Gracias. Moltes gràcies a tant a Jordi com a Florent per la introducció que ens han fet a aquestes jornades. I ara pregaria que Pere Margarit és enginyer industrial nascut a Barcelona en 1947 en l'especialitat de química per l'Escola Tècnica Superior d'Enginyers Industrials de Barcelona. Ha estat treballant a la indústria del paper i la cel·lulosa durant tota la seva vida professional com a tècnic, director de producció, operacions i projectes i director de fàbrica. Està vinculat al desenvolupament de projectes d'estalvi i eficiència energètiques en aquest àmbit. Ara, en aquests moments, ja s'ha jubilat i entonces tota la seva experiència l'està posant a favor del projecte de compromís un poc per adreçar-nos a nivell institucional. I Toni Montesinos, igualment, és nascut a Burjassot en 1949, és diplomat en enginyeria i màster en gestió ambiental i soci fundador d'Acció Ecologista Agro. Ha estat membre de la seva comissió d'energia prop de 20 anys. També ha estat membre de la CEAN, coordinadora estatal antinuclear, i d'altres plataformes del moviment ecologista ciutadà en l'àmbit energètic i climàtic. És corredactor del primer pla energètic alternatiu al País Valencià i altres publicacions i articles en matèria d'energètica. I ha estat assessor de Comissions Obreres del País Valencià en matèria de medi ambient i energia en el Consell Econòmic i Social del País. Responsable tècnic de l'àrea d'energia i clima de Comissions del País Valencià,
I ara actualment coordinador junt amb Vicent García de la sectorial d'Energia i Clima. I també Toni ha prestat el seu temps i la seva experiència un poc per a explicar-nos quin és aquest projecte i com tenim que desenvolupar-lo en els nostres ajuntaments. Li passo la paraula a ells. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies, Teresa, per la presentació. Per a mi la veritat és que és un plaer estar així amb tots vosaltres, perquè al final de 70, quan començàrem a bregar en el moviment ecologista, en el que era Margarida i Aviat i tot allò que vàrem fer i desfer, no s'imaginàvem que anàvem a tindre l'oportunitat de tindre una sala amb alcaldes i alcaldesses, a les que, diputats i diputades, a les que dirigir-nos i que no solament jo, sinó que s'anàvem a dirigir a ells i que la llavor anava a caure en un bon terreny. Bé, dit això, crec que una de les coses que ha dit Floren és veritablement alarmant. No la nomena de passada, però hem de tindre en compte que en l'últim informe sobre canvi climàtic de l'IPCC, el del 2014, que el teniu a la web de l'IPCC, en el resum per a polítiques i per a responsables polítics, diu que els canvis que poden haver durant el segle XXI poden ser bruscos i irreversibles en moltíssimes regions del planeta. I això ens ha de fer reflexionar sobre la necessitat de posar fil a l'agulla. Una altra cosa que a mi personalment me resulta molt impactant és que els nostres germans africans que estan en la vall de Ceuta i Melilla en aquest moment intentant passar al primer món, la majoria són refugiats climàtics. És gent que ha perdut les possibilitats de sobreviure en el territori que han ocupat durant milers d'anys. La terra ha perdut la capacitat de generar recursos per a mantenir les poblacions. I per tant, són gent que fuig de les guerres i dels conflictes armats i de situacions injustes econòmicament, però també fuig del canvi climàtic, del canvi de condicions climàtiques que s'ha produït en el seu territori i que li impedeixen viure com han viscut fins ara. I que nosaltres, al seu torn, som també subjectes d'aquest canvi del clima i d'aquesta possibilitat de també esdevindre refugiats climàtics. Per tant, és un problema que ataca directament a tota la població. Nosaltres en la sectorial d'energia començàvem a plantejar el tema este del pacte dels alcaldes i les alcaldesses buscant vies d'acció, vies per connectar els municipis amb la realitat energètica i al mateix temps, des d'una òptica local, fer front a una problemàtica global. Si entreu en la web del pacte d'alcaldes, se trobareu en esta primera imatge i veureu un comptador que va canviant de ciutats, el número groguet que n'hi ha a l'esquerra, 6.189, són els municipis que en aquest moment ja han adherit en el conjunt de la Unió Europea. Vora 200 milions d'habitants de la Unió Europea, el 50% pràcticament de la població europea està en aquest moment vivint en algun municipi que està adherit al pacte d'alcaldes. Bé, què és el pacte d'alcaldes? Anem a tractar de donar una pincellada, unes notes, per a que igual alguna gent dels que esteu així sabeu tant com nosaltres o més de lo que és el pacte d'alcaldes, perquè a lo millor els vostres municipis ja s'han subscrit al pacte d'alcaldes i esteu ja fent pegant passos. Bé, el pacte d'alcaldes és el principal moviment europeu en el qual participen les autoritats locals i regionals. És important remarcar que les autoritats no són solament d'àmbit local, sinó que són d'àmbit regional, perquè les autoritats d'àmbit regional van a jugar un paper clau.
autoritats regionals que han assumit el compromís voluntari de millorar l'eficiència energètica i utilitzar fonts d'energies renovables als seus territoris. Hi hauria que afegir fonts d'energies renovables i sobretot van a posar l'accent en l'eficiència energètica, que és el primer pas, el més fàcil de fer. El més fàcil o menys costós són passos en clau d'eficiència energètica. I això ho han fet amb el compromís, els signants del pacte, que s'han proposat superar un 20% de les emissions, superar una reducció del 20% de les emissions de CO2. I aquest pacte es recolza en dos instruments tècnics, sobre els que Pere s'estendrà en profunditat. L'inventari d'emissions de referència, per un costat, que és el que ens va dir on estem, i el pla d'acció, que és el que ens va possibilitar intervindre sobre aquest escenari i reduir les emissions. Els escenaris europeus en aquest moment partixen del paquet de clima i energia de 2009, se va començar el camí institucional el 2007 i finalment el 2009 va ser definitivament aprovat, on és el paquet 20-20-20 que anomenem. Un 20% de reducció d'emissions, un 20% de renovables en el paquet d'energia primària, és a dir, en tot el conjunt de fonts energètiques, i un 20% d'eficiència energètica. Això en aquest moment està ja superat o en transició de superar-se per a l'objectiu de 2030, que seria un 40%, un 27% i un 27%. 27% d'eficiència, 27% de renovables i 40% de reducció d'emissions. Però ja el Parlament Europeu, la xifra la tenim entre parèntesis, planteja un 50% de reducció d'emissions, un 35% de renovables i un 40% d'eficiència energètica. El full de ruta, que també s'està començant a elaborar per a 2050, va encara molt més enllà. Per tant, aquest és l'escenari que tenim. I un escenari, a més, en el qual la part financera està millorant moltíssim, hi ha molts més recursos dels que hi havia, i és de suposar que en el futur hi haurà molt més quan s'aprovi definitivament el paquet per a 2030. Objectius, com ha dit Florent, limitar a 2 graus l'increment de la temperatura del planeta per a mitigar, és a dir, mitigar només els efectes del canvi climàtic. El canvi climàtic ja no el podem evitar, ja és inevitable. El que podem evitar són els efectes més destructius d'aquest canvi climàtic, que per exemple en l'any 2007 o 2008, me sembla recordar, un economista anglès, el professor Stern, que a més havia sigut ministre d'Economia en Anglaterra, ja deia que l'impacte, segons els anàlisis del panell intergovernamental de canvi climàtic, per a aquests escenaris, en aquells, ja anava a ser del 5% del producte interior brut mundial. És brutal. L'impacte econòmic és realment brutal. I quins beneficis econòmics i socials anem a obtindre de l'aplicació d'aquesta reducció d'emissions, de l'aplicació en els nostres municipis, també del pacte dels alcaldes? En primer lloc, un impuls a l'estabil eficiència energètica i a les energies renovables. Això va repercutir directament sobre la reducció de la dependència energètica. I aquesta reducció de la dependència energètica directament va repercutir sobre la reducció del deute extern. Europa compra quasi mig bilió, se gasta quasi mig bilió d'euros en combustibles, en compra de combustibles a l'exterior. L'estat espanyol, fins i tot en crisi, me pareix que l'any passat van ser més de 50.000 milions d'euros. Estem parlant del 5% del PIB, no estem parlant de qualsevol cosa. Per tant, això suposa el tindre un remanent de diners en caixa que te poden un alliberament de recursos que te poden permetre realitzar polítiques molt interessants. Al mateix temps, la independència energètica també augmenta la competitivitat de les empreses.
perquè el cost energètic se redueix. Si entreu en la pàgina web de Red Elèctrica i entreu en els preus de l'energia de cada dia, veureu com els dies que més renovables n'hi ha en els mercats és el dia que el quilowatt hora està més barat. És a dir, quan més renovables n'hi ha en el mercat, més barata és l'electricitat. I això en un sistema energètic leoní com l'actual. Leoní com l'actual. Per tant, augment de la competitivitat de les empreses. Noves empreses especialitzades tant en serveis energètics com en noves tecnologies, noves empreses. Una reducció ja a nivell municipal de la factura energètica i la creació de llocs de treball a nivell local, perquè les renovables i l'eficiència energètica no se poden exportar. Hi ha una sèrie d'organismes, anem a anar una miqueta ja més ràpid, perquè això ho podeu vosaltres veure en la web del Pacte dels Alcaldes, però una miqueta perquè tinguem una foto, un panoràmica de com, de què és això i com funciona. L'oficina del Pacte dels Alcaldes, que està en la cima, en la cúspide de tota l'organització, funciona baix els auspicis de la Comissió Europea. Està dirigida per Energy Cities i participen d'ella un consorci de xarxes europees que representen a diferents organismes i autoritats locals i regionals, com és el Consell d'Europa de Municipis i Regions, com és l'Aliança Climàtica, com és Eurocities i com és Fedarene. Fedarene és una ferramenta molt interessant perquè és una mena de federació, o confederació europea d'agències de l'energia. I per tant, ahir se creen una sèrie de sinergies tècniques i metodològiques molt interessants per a tirar endavant el Pacte dels Alcaldes. Els signants són ajuntaments, però són també diputacions i, en el nostre cas, en el cas de l'Estat espanyol, comunitats autònomes. Això és fonamental. Per què? Perquè ja ho diuen tots els informes de la Unió Europea, que el 80% del consum energètic se produirà en les ciutats. Per tant, seran les ciutats on se canvi de patró energètic ha d'aportar més beneficis a les accions. Les administracions locals són el nivell més pròxim a la ciutadania, però també hi ha que contemplar diputacions i Generalitat, perquè van a ser els organismes que tenen més potència, més capacitats per a poder atendre els requeriments de municipis que moltes vegades tècnicament no donen per a massa. I estos són precisament els coordinadors del pacte. La figura del coordinador del pacte és una figura que comprèn des de mancomunitats, és a dir, tot el que és supramunicipal, des de mancomunitats, diputacions i Generalitat. Hi ha també els promotors del pacte, que són xarxes europees. Xarxes europees d'entitats, n'hi ha al voltant de 90 xarxes europees que participen, que potencien, que ajuden al Pacte dels Alcaldes, com per exemple la xarxa de ciutats cap a la sostenibilitat, la xarxa de ciutats pel clima, la federació de tres federacions de municipis i províncies i la Confederació Europea de Municipis i Regions. Se dota el Pacte dels Alcaldes d'un centre comú d'investigació que fa un suport tècnic per a millorar la metodologia, per a aportar eines, ferramentes que puguen millorar les accions i treballa directament en col·laboració amb l'oficina del pacte. Les institucions que donen suport a aquest pacte dels alcaldes, a més de la Comissió Europea o que treballen baix el paraigües de la Comissió Europea, són el Comitè de les Regions, el Parlament Europeu i el Banc Europeu d'Inversions. I així sí que és un tema importantíssim del qual Pere parlarà. El Banc Europeu d'Inversions, que és la ferramenta financera del pacte dels alcaldes. Perquè hi ha una diferència entre el pacte dels alcaldes i el que hem conegut, encara existeix, com a Agenda 21 local. L'Agenda 21 no disposava ni dels elements financers, ni tampoc disposava de ferramentes, diguem-ne, de pressió cap als municipis. Els municipis s'adherien a l'Agenda 21 fent l'auditoria, fent el pla d'acció, les fotos, i ja ho hem fet tot.
Alguns ajuntaments aplicaven alguna mesura i tal, però ja era anar a la marxeta. El pacte d'alcaldes te penalitza. L'acord és voluntari, però quan signes l'acord voluntari vol dir que te compromets. I per tant, si no complixes, el pacte d'alcaldes pot fins i tot arribar a suprimir este municipi del col·lectiu de signants. Alerta València. Alerta València. Alerta València. Bé, hi ha altres instruments que amplien i reforcen encara més, o sigui, que van en la direcció d'incrementar la potència del pacte dels alcaldes. Un és el Mayors ADA, que són ja ajuntaments per l'adaptació, és a dir, que no van solament a mesures, no van solament a mesures de limitació d'emissions, de reducció d'emissions, d'aplicació de renovables, d'aplicació de mesures d'eficiència energètica, sinó que van a mesures d'adaptació front als efectes del canvi climàtic en matèria d'agricultura, millorar les espècies, incrementar la coberta vegetal, protegir la coberta vegetal, protegir el ramat, veure de quina manera poden ser les explotacions ramaderes, etc. Hi ha les infraestructures de tot tipus, el litoral, hi ha un ventall enorme de possibilitats. I això, per això ha nascut el Mayors ADA. Després hi ha una altra ferramenta, que és el SAP Plus, que simplement agrupa ja a tots els municipis o als municipis que voluntàriament volen incorporar aquesta ferramenta, que estan ja en el pacte dels alcaldes, però volen millorar els seus plans d'acció, els seus plans d'acció per l'energia sostenible. I ahir s'agrupen, interaccionen, se creen sinergies i van millorant la metodologia i la forma en què actuen dins del pacte. Alguns organismes són molt potents, n'hi ha vora un centenar d'institucions i organismes i iniciatives que donen suport al pacte dels alcaldes. Per exemple, un que a mi personalment m'interessa, perquè estic molt interessat en la rehabilitació energètica d'edificis, és el portal europeu d'eficiència energètica d'edificis. Un altre és la xarxa de ciutats sostenibles. Un altre és l'Agència de Medi Ambient Europea. N'hi ha un fum. Algunes xifres que m'agradaria deixar sobre el pacte, de com està la situació del pacte a la Unió Europea. Ja hem vist abans que hi havia 6.168 signants a la Unió Europea, 50% de la població. D'aixòs 6.000, més de 6.000 signants, ja tenen pla d'acció 4.270. A Espanya, els signants són 1.506, 59% de la població i 1.034 PAEs aprovats. Catalunya és una de les regions, de les comunitats autònomes més potents, és la més potent, junta Andalusia. Catalunya té 450, 77% de la població, 390 PAEs, però només la província de Barcelona, baix l'auspici de la Diputació de Barcelona, ha generat 212 municipis adherits i hi ha 202. Pràcticament la totalitat dels municipis estan adherits, quasi un 100% de la població, 96% de la població. El País Valencià anem una miqueta més endarrerits, amb la cessió d'Alacant. Amb la cessió d'Alacant. Alacant va tirar fum. Per què va tirar fum a Alacant? Va tirar fum perquè té una oficina, té un grup de tècnics que s'encarreguen d'això i que han treballat en profunditat aquest tema des de fa anys. I per tant han aconseguit que Alacant siga una circumscripció, les comarques d'Alacant tinguin una implantació del pacte dels alcaldes proporcionalment molt paregut al de Barcelona. Molt paregut al de Barcelona. 125 signants, 104 PAEs aprovats i més del 70% de població que estava allà. Castelló i València anem molt endarrerits i s'hem de posar les piles i fer les coses com toca en este camp. Quins instruments d'assessorament, i ara veureu per què anem tan endarrerits, quins instruments d'assessorament energètic tenim al País Valencià? Només tenim quatre, que jo conega quatre. La Generalitat Valenciana, l'IBAZ Energia, que està pràcticament desballestat.
la Diputació d'Alacant, que és la que funciona, l'Agència Provincial de l'Energia d'Alacant, que és la que pareix ser que té un comportament millor, les Mancomunitats de la Ribera, l'Agència Energètica de la Ribera, que també, per ser una agència comarcal, també està fent un treball molt interessant, i en Vila-real l'agència local. No hi ha més. No hi ha més. Què vol dir això? Vol dir que les diputacions han de tindre un organisme energètic precís sí o sí. Si no, no farem res. Què vol dir també? Que només entrem a governar o a condicionar el govern, un objectiu fonamental, prioritari, ha de ser que la Generalitat Valenciana tinga una agència de l'energia com toca. Una agència com toca. Ben dotada tècnicament i amb recursos per a poder fer front als requeriments de la situació energètica i ambiental que tenim. I per a donar ja una última nota, un últim apunt en matèria d'ocupació. Aquestes dades que n'hi ha ahí són dades oficials, o bé d'estudis validats per les administracions o bé dades de les pròpies administracions. En fotovoltaica estem parlant d'ocupació per al País Valencià si se compliren en 2020 els objectius del paquet de clima i energia. En fotovoltaica, 7.270 llocs de treball. Se n'han perdut més del 50%. Més del 50% seran perduts per les polítiques perverses i criminals d'aquesta gent que es governa. Més del 50% de l'ocupació, a més d'arruïnar a moltíssima gent. Eòlica, 5.292. Altres fonts, geotèrmica, solar tèrmica, solar de potència, solar electrosolar, altres. Serien 6.613 llocs de treball. I en rehabilitació energètica d'edificis, 13.000 llocs de treball. Tots els sectors d'eficiència energètica donarien 76.000 llocs de treball. Això segons el PAE, el pla que el Ministeri va presentar el 2011 a Brussel·les i va ser aprovat, el pla d'estalvi i eficiència energètica per al conjunt de l'Estat. Això és una extrapolació de la xifra que hem fet nosaltres, una extrapolació aproximada de la xifra que li tocaria al País Valencià. 76.000 llocs de treball. Estan parlant en total de 95.000 llocs de treball per a tots els sectors energètics, tant d'eficiència com de renovables. Això significaria un estímul de l'economia brutal. Brutal. Què hauríem de fer? Què hauríem de fer? Qui no ho hagi fet? Immediatament aprovar en els pressupostos una xicoteta partida per a poder adherir-se al pacte i poder iniciar el camí amb l'inventari d'emissions i el pla d'acció. Això és una partida xicoteta, molt xicoteta comparada amb les animalades que s'ha gastat enguany la Diputació de València. 25 milions d'euros, no, Emili? Si fa no fa, no? Un poc més, no? De 25 milions d'euros per a canviar calderes a biomassa, està molt bé, està molt bé. Per a posar leds, que també està molt bé. Però són moltíssims diners per fer això i 0 euros per a planificar. O sigui, 0 euros per a dir als municipis on estem, cap a on volen anar i anar donant recursos per a poder fer front al pla d'acció. Nosaltres hem estimat que un inventari i un pla d'acció pot estar entre 5 i 10 o 12 mil euros en funció del tamany de la població, no València ciutat. Estem parlant per a ciutats fins a 50 o 70 o 80 mil habitants. No, no són tants diners per a posar-se les piles. O sigui, estimem que la Diputació de València podria haver subvencionat 2.000 municipis i el País Valencià sencer té alguna més de 500, és a dir, l'animalada d'inversió de la Diputació de València és brutal per a no anar pràcticament enlloc.
Per tant, això és el tema, fonamental. Consensuar amb la resta de grups de l'Ajuntament l'assignatura del pacte, això és molt important, perquè el pacte no deu d'estar sotmès a les variacions que hi ha en la institució. A quina és la correlació de forces de la institució? El pacte s'ha de garantir, i quina millor manera de garantir el pacte que anar a l'assignatura amb un consens de tots els grups polítics. Bé, algunes conclusions solament. Que n'hi ha una política europea definida, que és insuficient, però que està ahí i que l'hem d'aprofitar. Segon, que l'instrument del pacte d'alcaldes i alcaldesses és un instrument d'enorme potència a nivell municipal. Tercer, que les regions constitueixen una ferramenta importantíssima per a donar suport i impulsar el pla d'acció i tot el que envolta a l'assessorament i al finançament dels municipis. Quart, que la Generalitat i les Diputacions tenen un enorme repte per fer front a aquesta situació i tenim tots plegats nosaltres un enorme repte en 2015 quan nosaltres incrementem la nostra responsabilitat política. I, per últim, que el pacte constitueix una ferramenta dinamitzadora de l'economia i que pot ajudar a posar al descobert i a posar en acció a un enorme jaciment d'ocupació. I per la meva part, res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Toni, per mostrar-nos l'abast que té aquesta eina de treball. Anem a alterar un poquet l'ordre de la jornada. Abans de donar-li la paraula a Pere, farem un petit descans i després convidarem tant a l'alcalde de Villena, Patxi Esquembre, com a l'alcalde de Muro, Rafa Climent, que ja són signants del pacte, a pujar a la taula i a fer una intervenció, diguem, més dinàmica, per tal de que pugueu preguntar els dubtes que tingueu, per tal de que ells corroboren amb la pràctica allò que Pere ens explicarà, que ens va explicar com se fa una auditoria i com se desenvolupa un pla d'acció, i simplement dir que entengueu la potència que té aquest pacte, no només, diguem, per a tot el tema de l'eficiència energètica i de l'ús de l'energia de manera sostenible, sinó com a eina també de fer participació. Només requereix de cara a final d'any que deixem reservat i ser petit pressupost per a fer l'auditoria, però de cara al 2015 l'elaboració del pla d'acció pot ser una elaboració feta de manera oberta en la participació de tot el poble i pot servir un poc per desenvolupar totes les polítiques que Compromís, diguem, té en ment desenvolupar. Respecte del paper de les altres institucions, jo sí que convidaria a les diputacions, les tenim a Emili, a que la moció, de la mateixa manera que avui s'assignarà el pacte d'alcaldes en els nostres governs, convidaria també que les diputacions diguem, presentaren la moció per a que també se comença a desenvolupar tota aquesta eina, diguem, en altres institucions d'àmbit superior. I, evidentment, a les Corts, si tenim una capacitat d'influència, aquest treball, el desenvolupament de l'Agència Valenciana de l'Energia, però de veritat i conforme, com una eina tècnica de suport, no només a les Corts, sinó també a tots els ajuntaments, tenim el compromís de desenvolupar-la i posar-la en funcionament de manera adequada. Parem ara 5 minuts, arreglem un poquet tot això i després fem la segona part, la fem més de debat. ¿Vale? Moltes gràcies. Aquesta segona part, diguem d'una manera més dinàmica, Pere mostrarà l'exposició del que suposa fer les auditories i fer els plans d'acció, i Rafa i Patxi, el que com ja signants d'aquest pacte i com ajuntaments que ja estan desenvolupant totes les accions que corresponen, podeu preguntar, podeu un poc plantejar els dubtes que tingueu, i fem-ho d'una manera més dinàmica que l'anterior, que ha sigut més d'exposicions. I ja a la una i mitja, 2:20, procedirem a signar el pacte dels alcaldes i... Sí, bueno, ell és alcalde de Villena, no us ho diguem bé dels verds, i Rafa Climent és alcalde de Muro. Jo pensava que això ja ho sabíeu, però bueno, ho aclarim. Pere, quan vulguis. Gràcies, Teresa. Bueno, jo us faré la meva dissertació un poquet de peu, perquè jo no sé estar fet.
Jo sóc un home més dinàmic, més de moviment, i si me poso sentant se me mengen els nervis. Entonces, volia dir-vos pues, que hola a tots i a totes, a totes i a tots, tant fa, tanto monta, monta, tanto. I vaig a començar doncs, explicant-vos un poquet això del pacte dels alcaldes i les alcaldesses, perquè bueno, pues, hi ha molta gent que diu, bueno, ja sé tot això què és. O sigui, on anem? Què és el que volem? Bueno, fem un poquet de consideració. Si pensem que el segle XIX va ser el segle en el qual es va inventar la màquina de vapor i es va començar la industrialització, el segle XX va ser el segle de les energies, del desenvolupament de l'electricitat, de l'electrònica, i ens trobem al segle XXI. Segle XXI, bueno, al segle XX nos diuen que s'anava a acabar l'energia, que s'acabaria el petroli, i bueno, sí, tothom dia que sí, però, escolta, que ja estem ahí, ja estem en el segle XXI, estem al 2015, i encara no s'ha acabat el petroli, però ens han dit que s'acabaria. Què passa? Entonces, hem de fer alguna cosa. I hi ha dues coses per fer. O continuar explotant el món, tal com l'estem explotant, que l'estem explotant mal, i l'estem portant a la seva destrucció, o ens dediquem a prendre accions que puguen salvar. Entonces, des del punt de vista energètic, com el segle XXI és el cicle de l'energia, anem a veure de quina manera podem aprofitar totes les energies que tinguem nosaltres i que ens dona el medi ambient. I quines són les energies que ens dona el medi ambient? Pues és el sol, la llum, perquè molts països no tenen sol, però tenen llum i estan posant fotovoltaic, el vent, les marees, les ones, tot això ens ho està donant gratuït al nostre món perquè no ho aprofitem. En comptes de destruir, per què no ho aprofitem? Per què no aprofitem al mateix temps la quantitat de terrasses, la quantitat de lesionar, la quantitat de puestos on podem posar fotovoltaica? Sé que no visió encara a València en una energia fotovoltaica com cal. I qui diu fotovoltaica, per què no diem també l'energia tèrmica, que també la podem posar a les taulades? Quantes taulades hi ha a València? S'ha fet algú en aquesta pregunta? Quants metres quadrats tenim? Per què no els fem servir? Quins són pedits? I bueno, entonces entrem en el paradigma. El paradigma és el pacte dels alcaldes que ens dona per un cantó una millora i per un altre cantó ens dona feina a la gent, ens dona moltes coses. I com l'hem de portar a terme? Hi ha uns passos a seguir. No se fan les coses així perquè sí, i bueno, pues ja anirà així, i bueno, ja ho veurem. No. Anem a actuar. I anem a actuar des del nosaltres podem. Com a xicotets que som, cada ajuntament és una cèl·lula disponible. Però totes juntes, aquestes cèl·lules formen un cos. Eixe cos se mou. Eixe cos té energia. Eixe cos lluitarà per defensar allò que té que defensar, que és l'energia renovable i l'eficiència energètica en cada un dels punts que tenim dins de l'Ajuntament. Comencem per una aprovació del pacte, que ho ha explicat molt bé el Toni, una signatura del pacte, entonces entrem en un pla d'energia sostenible i entonces tenim ahí una feina que fer. O sigui, preparar el IER, que és l'inventari d'emissions de referència, preparar el PAES i preparar una plantilla e informatitzar l'inventari d'emissions de seguiment. Per què tenim que fer emissions de seguiment? Bueno, senyors, si hem firmat algo i ens hem compromès, tindrà que haver algú que xutxe si ho estem fent o no. I són els mateixos que han firmat els que tenen que reconèixer si ho estan fent bé o ho estan fent mal. I si s'està fent mal, no és per culpar a ningú, sinó per trobar les solucions que porten a fer-ho millor. I això és l'objectiu, fer-ho millor. Fer-ho millor, no fer-ho pitjor. No, fer-ho pitjor no s'ha fet tot. No fer res també s'ha fet tot. Fer-ho millor. Endavant, sisplau. El pacte dels alcaldes té un abast, que és tot el municipi. Ahir veiem un gràfic, doncs un poc de compartiments, en el qual el municipi està format per totes aquestes coses. Comencem per l'Ajuntament, que té una flota municipal i té una flota externalitzada. Doncs bé, tenen que accionar sobre ell. Té uns equipaments, també tenen que estar allà damunt. Té un enllumenament i semàfors, també tenen que estar allà damunt. Bombeig en aula, perquè no anava a viure la gent.
Pues bueno, pues anem a veure tots aquests consums, a veure què puja i a veure com podem treballar amb ells. Després tenim, podríem dir, la majoria de la gent, el 95% del nostre ajuntament, del gasto energètic del nostre ajuntament, que és el transport públic i privat, el consum domèstic d'energia, el tractament de residus, el sector terciari i part del sector terciari també és l'Ajuntament, i un cicle de l'aula. Cicle de l'aula, que vull dir, abasteiment i tractament d'aula residual. I després tenim també, si volem posar-ho, que això és un poquet pues, a gust del consumidor, tenim tot el tractament de residus urbans. Però, deixem-ho aquí. I després al municipi tenim indústria i sector primari. La indústria del sector primari ho deixem fora del pas. Ahí no ens fiquem. Què és el sector primari? Algú dirà, bueno, què és el sector primari? Però, bueno, el sector primari és agricultura, és el punt on comença tota l'economia, agricultura, ganaderia i matèries primes. Podem continuar? Ja us he dit que començava per fer un inventari d'emissions de referència. Ja que veurem quin estat estem, identificar els fons de consum d'energia, quins són els productors de CO2, quin és el seu volum, quines són les possibilitats de reducció, i entonces ens posen un any, que és el 1990. L'any 1990, doncs pues bueno, és que no trobem ni documentació per fer aquest pla. Entonces, bueno, el que hi ha que fer és muntar-ho en un any que siga el més a la voreta de l'any 1990. O sigui, si tenim dades de l'any 2000, doncs pues de l'any 2000. Si tenim dades de l'any 1998, doncs 1998. I a partir d'ahí fem un inventari. Què vol dir fer un inventari? Doncs pues bueno, inventariar. Quan jo faig un inventari d'una botiga, vaig a un puesto, agarre una cosa, mire, anote, vaig a un altre, agarre, mire, anote. I aquí inventariar. Si no inventariem, no sabem on anem. Per tant, al principi hi ha que inventariar. A continuació, quan ja tenim l'inventari fet, passem a fer el PAEX. És un instrument fonamental. Definim les accions per a superar l'objectiu 20-20-20. Si no fem el PAEX, no fem res. Entonces, ixe PAEX, on se centra? Pues en coses d'àmbit municipal. No anem a fer el PAEX del transport de marítim a Nova Zelanda. No, és el nostre ajuntament. Ha de promoure accions complexes i significatives. Si no són accions complexes i significatives, més val que no les posem. Doncs s'ha d'elaborar un pla de participació en tots els agents i els veïns del municipi. Cuidado, això és molt important. Pla de participació en tots els agents i veïns del municipi. No us quedeu sols, no us quedeu a soles, no esteu a soles. L'Ajuntament està format per tots els veïns i tots els veïns han de lluitar en el mateix punt que vosaltres voleu lluitar. Per tant, ja sabeu el que es toca fer. Entonces també, per un altre cantó, hi ha algú que dirà, bueno, vostè el que diu, està tot molt bé, és molt bonic, el pacte d'alcaldes, meravellós. Qui posa els diners? Perquè això costa diners. Bueno, doncs pues anem a veure-ho també. Endavant. És important. Sí, el mateix. És important i imprescindible que les diputacions provincials s'involucren donant suport als ajuntaments. Fixeu-vos que us posi important i imprescindible. No podem prescindir. La Diputació Provincial té que involucrar-se. La Diputació és el coordinador territorial. Per què estem parats? A què esperem? Com poden donar suport? Perquè, clar, vostè diu que bueno, la Diputació que dona suport, que dona suport a la Diputació, però què va posar? Diners la Diputació? No. Vamos a ver. Suport financer quan faci falta assegurant liquiditat i cercant subvencions. O sigui, vostè vagi i busca subvencions, senyor de la Diputació. Per què? Pel pacte d'alcaldes, perquè nosaltres podem funcionar, però necessitem diners. Suport jurídic. Home, que ens facin els models de plecs, que ens facin un assessorament administratiu, que dissenyin els processos d'adjudicació, que conjunten tots els projectes per a veure si només fent-ne un o val per tots. Per què tenim que estar treballant tots davant? Inútilment. Per què? No fa falta? Si estem organitzats, si hi ha una diputació, i a aquesta diputació no aneu a buscar coses? No aneu a demanar coses? Doncs clar que aneu, doncs aneu a demanar pel pacte d'alcaldes. Perquè demanant pel pacte d'alcaldes veureu que el vostre municipi anirà amunt.
Entonces també, pues, bueno, suport tècnic. Clar, no hi ha tècnics qualificats i dels municipis a voltes. Entonces fa falta anar a buscar suport tècnic. Si tenim un suport tècnic que estigui centralitzat, pues bueno, ja tenim poc de guanyar. Després anem per implementar els PAEs. Hi ha necessitats econòmiques financeres, hi ha que portar a terme les accions, hi ha que difondre el coneixement dels plans d'acció, comunicació amb els veïns, acció a les escoles. Les escoles és un punt en el qual es pot influir molt, perquè els xiquets parlen en casa i dinamitzen tota la situació. I les escoles expandixen el pla. I expandixen el pla a tota la gent del poble. A tots. Campanyes de publicitat d'adhesió al pacte. Vale, gràcies. Campanyes de publicitat de les accions conseguides. Bueno, ràdio, televisió, hi ha ràdios i televisions al poble, hi ha pobles que tenen televisió, hi ha pobles que no, però ràdio sí que n'hi ha per tot, i fulles informatives. I per un altre cantó, difondre dins de la població les bones pràctiques de consum energètic. Què vol dir les bones pràctiques de consum energètic? Però bueno, pues que la gent ha de servir les coses com les ha de fer servir. No pongas tú un lavavajillas con una cosa, ponga el lavavajillas lleno, es muy sencillo. No ponga la lavadora a medias, ponga la llena. Busque los electrodomésticos A++++, si puede ser. Todo eso son prácticas que tienen que pasar a disposición de la nuestra gente, pero en el día, ¿qué es lo que tienen que hacer? Padre va a ser el consumo energético. Bueno, ahora entrenem aquí en lo pitjoret de tot. Finançament de les accions del país. Y digo pitjoret perquè és el millor, el més bonic. Les necessitats financeres comencen en el moment de la signatura del pacte. Vostè signa el pacte, a continuació ja pot fer l'IR. Ja pot preparar el PAEX. Ah, no s'arriba. D'on està el dinero? Tranquils. Que per això no fa falta molt de dinero. Si va fer el PAEX i va començar a fer l'IR, bueno, o sigui, se poden demanar coses dins del mateix pressupost de l'Ajuntament i no passar res. Ningú se morirà per aquest gasto. A continuació, pues bueno, tenim que passar a terme les accions del PAEX. Pues bueno, subvencions, crèdits, si no volem endeutar els ajuntaments anem a veure si podem fer renting, el leasing sí que incrementa el patrimoni i per tant el passiu a llarg termini, però bueno, amb un renting sí que es poden fer coses. I després hi ha les empreses de serveis energètics. I això és un punt que bueno, són empreses que ens diuen: mire, jo li faig l'estudi i li mira a veure tot el que se pot aconseguir i entonces a continuació vostè me paga segons el que s'agorre. Bueno, si no ens fan falta els ahorros, podem agafar una empresa d'estes. O si necessitem ampliar la nostra acció i no donem abast, doncs vinga, ESES. Però bueno, els ESES tenen un problema, que s'han de financiar també. I entonces els bancs moltes voltes no els donen el finançament. Cuidado. Entonces, no hi ha que incrementar el nivell d'endeutament municipal. Per què? Pues perquè no se pot. Perquè ja estem en un moment en què molts ajuntaments diuen: jo no puc endeutar-me més. Pues si no podeu endeutar-los més, pues s'ha de fer les coses sense endeutar-se. Entonces, hi ha que comptar-se entre la Junta de les Diputacions i contra més rentable siga el projecte, més fàcil serà de finançar. O sigui, comenceu els projectes més rentables, els finançareu antes i arribareu antes als objectius. Endavant. Les diputacions i l'obtenció del finançament. Bueno, tornem a les diputacions. Estem carregant molt contra les diputacions. Emili, carreguem molt, eh? Però és que són necessàries, eh? No és perquè vulguem mal a les diputacions, no. Al contrari, ens fan falta. Amb les diputacions els ajuntaments han de poder decidir com portar a terme els projectes d'estalvi energètic i d'energies renovables. Quins ajuts? Escolteu, els ajuts són variables en el temps i en el que se subvenciona, però les diputacions ho han de buscar. I us ho han de donar mitjat. Han de dir: mira, així d'esta subvenció, què te vols apuntar? Tens algun projecte? Com ells ho saben també, però escolta, va, tots. Entonces les diputacions haurien d'ajudar a trobar finançament i presentar les peticions a nivell financer europeu, ja sigui en l'ELENA, en l'EF, l'IEE, l'MLI, com financer nacional. I dels organismes de l'administració de l'Estat central i de la Generalitat del País Valencià, IDAE e IBACE. I bueno, l'última convocatòria de l'IBACE pues, està molt bé, donen 15 dies per arribar, bueno, ja, qui pugui arribar que arribi i el que no, perquè sigui la moneda. Endavant. Bueno, aquí teniu el Banc Europeu d'Inversions, que és el nucli principal
els que gestionen els fons a Europa. Hi ha els projectes Helena, hi ha els MLI, que és per al desenvolupament dels pactes, el EBRD, el CEB... Bueno, entreu a la plana aquesta i podreu saber més, o sigui, no me vaig estendre més ahí. Endavant. Després, bueno, ens ha eixit ja el pressupost europeu de la Unió Europea del 2014 al 2020. En aquest pressupost, que és un pressupost total de 1.082.555 milions d'euros, que se diu molt a pressa, però són molts diners, i per fons de cohesió, que van per energies renovables i estalvi energètic, 17.000 milions d'euros. Està bé. Per horitzó 2020, que vol dir horitzó 2020, és a dir, plans d'investigació, 6.500 milions d'euros. El programa Life Plus, 3.400 milions d'euros. I el programa Connecting Europe Facility, que això és més per comunicacions, són 40.000 milions d'euros. Bueno, ahí està. Com arribar-hi? Pues bueno, hem d'arribar ahí. Com? Diputacions? Moveu-vos. Davant. Rendibilitat dels projectes i el volatiu oficial de l'Estat. Com la Iglesia mos topa, amigo Sancho. Les administracions han de vetllar per els interessos de la majoria dels ciutadans. Que bonic que queda. I que poc descomplir. La rendibilitat dels projectes energètics avui dia depèn massa de la voluntat dels oligopolis energètics. Unesa i Red Elèctrica Espanyola. Recentment ens han convidat a tots, el Boletí Oficial de l'Estat, a que diguem la nostra opinió sobre l'últim projecte de Red Elèctrica Espanyola i del Plan Nacional per fins al 2020. Bueno, perquè no ens unim tots i diem la nostra opinió. Perquè és més de lo mismo. O sigui, no donen ninguna entrada ni a les fotovoltaiques, ni a les renovables, ni a res de res. Només donen entrada als oligopolis. Bueno, pues, com a poble tindrem que dir alguna cosa, no? O no, ens quedarem callats com sempre. Entonces hi ha que despenalitzar la producció d'energies renovables, en especial la fotovoltaica, i permetre entregar els excedents a la xarxa elèctrica sense el peatge al sol. Democratitzar l'energia. Això és molt important. Hi ha que substituir l'obtenció de permisos d'enganxa a la xarxa elèctrica per la notificació a la distribuïdora. En el cas del País Valencià i Iberdrola. I bueno, el procediment seria igual que d'Alemanya. En Alemanya, quan un té una instal·lació fotovoltaica a casa seva, diu, senyor, connectaré passat demà. Complís vostre reglament, sí, però així no. Així tenim que ser pues, com si fórem un ESA. Cada un dels productors, com si fórem productors d'energia, vamos, de molts megawatts. Per què? La fotovoltaica té un avantatge. És que la podem posar on nosaltres vulguem. Però està a prop del puesto de consum. Per tant, totes les reds elèctriques espanyoles i tot això, bueno, aniria caient un poquet. I no hi hauria tanta tensió de cortocircuit o intensitat de cortocircuit com hi ha en aquest moment. I no tenim per què posar-ho en el camp, com s'ha posat a Badajoz, com s'ha posat a Huelva, instal·lacions bestials d'energia de fotovoltaica, no, als pobles, a les teulades, damunt de casa. Per què no? I si ho tenim allò al costat. Però clar, no anem a pagar un peatge, perquè una notícia que produïs jo, que puc donar encara energia a la xarxa, tinc que pagar jo un peatge a un senyor que, bueno, que l'electricitat no és seua, que l'electricitat és meua, que la inversió l'ha feta jo. No. I ahí tenim que dir no. Com? Bueno, polititzar el poder. Bueno, entonces s'ha posat així una sèrie d'adreces d'interès, en les quals bueno, podeu entrar i podeu veure totes les condicions i això és tot. Moltes gràcies a tots. Alguna pregunta? Alguna cosa que no hagi quedat clara? Va, vinga, animeu-vos, animeu-vos. Si hi ha moltes coses que no estan... Una pregunta per a que us ponga... Que el que acabes de dir de que
del peatge que ens fan pagar per fer servir l'energia fotovoltaica? Com podríem lluitar contra aquesta llei des dels ajuntaments i les diputacions? Bueno, o sigui, una llei es fa per protegir els interessos. I els interessos que protegeixen no són els nostres. Entonces, tenim, a lo millor que esperem un poquet, de que hi hagi algun canvi i que permeta posar els interessos de la gent per davant dels interessos dels oligopolis. Modificar el boletí oficial de l'Estat moltes voltes no ens agradaria molt, però no és la nostra missió, és la missió dels nostres diputats. Entonces, jo demanaria que els nostres diputats remarcaren, insistiren, votaren, tingueren força en aquest aspecte. I per un altre cantó també moure les organitzacions populars. Perquè les organitzacions populars també tenen molt a dir. Hi ha un puesto que, bueno, que es fan votacions, que es fan propostes de votació i que diuen, bueno, vamos a apuntar firmes per fer un projecte de llei o per fer... Bueno, està bé. Els projectes de llei es poden fer. Canviar la llei no podem. Transgredir-la tampoc. Si una alcaldia, per exemple, des d'un ajuntament podríem dir, nosaltres creiem que va en contra de la Constitució espanyola, de fet, per exemple, o de lleis superiors, aquest peatge que ens fan pagar, si des d'un ajuntament es podria canviar en el poble concret en el que estiga governant partit ecologista aquesta llei, per exemple, aquest poble no paguem aquest peatge. Bueno, quedaríeu un poquet mal. Però jo... Si vols que conteste Rafa, que és alcalde. Sí. No, jo el que penso és que hem de, des del moment que gestionem, hem de seguir la legalitat, no? Perquè del contrari, el pots veure immediatament en què el teu enemic número uno, que és l'oposició, immediatament el denuncia per incompliment de la legalitat vigent i el trobes pues, ràpidament imputat i amb tota probabilitat després condenat i inhabilitat per al teu càrrec. No? Aleshores, en això sí que hem d'anar molt en compte i crec que es pot treballar des de la legalitat fent les coses de manera diferent. I això és el que tenim que pretendre. I encara vaig jo més allà, hem de governar per a canviar la llei, que això és el que toca. Bueno, hi ha una altra possibilitat també, se pot somiar, anem a somiar ara. O sigui, jo havia somiat que tots els terrats de València estaven plens d'energia solar. Bueno, és un somni. Pues ara us poso un altre somni damunt de la taula. Dir, bueno, hi ha una red elèctrica de distribució, no?, que passa per al vostre poble. A Alemanya hi ha pobles que han demanat ser els dueños de la seva red elèctrica. Entonces, si tu ets el dueño de la teva red elèctrica, ningú te pot impedir que connectes. Vale? És una altra possibilitat. Una altra, molta feina. Per... Molta feina? Sí, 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 sí. Per què no? No se fa res per ara. No, això és de dir. Era només... No, el que jo sempre em vas preguntar, això, la llei que va fer el PP que penalitza i el consumidor ha de pagar un peatge, això no atenta contra la lliure, diríem, competència? Això no se podria donar als tribunals europeus, com que és una llei que ataca justament a la lliure competència en els mercats, no? Perquè és que això és injust. No sé, no se pot fer res, no se pot fer denunciar als tribunals europeus perquè aquesta llei que ha fet el PP pugui ser derogada, que sigui declarada il·legal. No? Sí. És molt difícil, o sigui, anar per aquest camí és molt dificultós. I és molt dificultós per un sentit molt concret, i és que quan ells diuen que tens que pagar un peatge, el que t'estan dient és no ponga usted energia fotovoltaica. Ho estan dient així, ho diuen d'una altra manera, te convencen, un convenciment, vostè pagarà.
Entonces te fan ese convenciment. Però, bueno, ese convenciment té un motiu, segons ell. Que bueno, que clar, estan primant molt a les fotovoltaiques. Però bueno, no se donen compte que la fotovoltaica és la més econòmica de totes les energies que tenim. Per què? Ens evita l'entrada de petroli, ens evita el consum de productes que van molt contra el mitjà ambient, com és el carbó. Si posàrem tot en marxa, potser podríem prescindir de les nuclears. És que seria una revolució. I és la revolució del segle XXI que es parlava al començament. I aquesta revolució del segle XXI no se fa soles. I s'ha d'anar fent, és una revolució que ha de ser pacífica, ordenada, però consensada amb la gent i que la gent vagi avançant i que la gent vagi tenint coneixements d'això. La revolució, com bé diu Pere, se comença en els ajuntaments i ara tenim dues experiències locals que voldria donar-los la paraula per tal de que la compartirem amb nosaltres i després passem a... Gràcies. Bueno, bon dia a totes i a tots. Vaig a intentar ser molt breu perquè ja s'han dit moltíssimes coses de les que podríem dir també des dels municipis. Des de Muro tinc que dir que baix l'auspici o la coordinació de la Diputació d'Alacant es vam adherir al pacte d'alcaldes concretament en març del 2010, no? I des d'aleshores pues, estem treballant en aquesta agència d'energia que té la mateixa Diputació d'Alacant i també supervisant qualsevol cosa que fem en companyia d'ells per la els serveis tècnics d'enginyeria que tenim en el mateix ajuntament, perquè tenim que estar un poc a l'aguait del que de vegades pues, ens puguem fer d'una altra administració. És a dir, confiança sí, però entre cometes. No? Aleshores, en un primer moment, el primer que teníem que fer és aquesta auditoria, aquest estudi, que nosaltres en el 2011 ja el tenim fet. Ja tenim l'auditoria, i pràcticament el que ens diu l'auditoria és que tenim que incidir en tres aspectes. Un, bàsicament, els comerços de la població. L'altre, en tot el tema, podríem dir públic, el que atany directament al municipi, edificis, enllumenat públic, etc. I un altre, però en menys problemàtica, perquè la veritat que els empresaris ja se'n cuiden moltíssim de veure com estalvien en la qüestió energètica, però també calia incidir en el tema del tema empresarial, no? De les empreses. El primer que nosaltres fem és posar-se en contacte amb l'Associació de Comerç i Serveis de la Població de Muro i allò que estava dient molt bé Pere, el tema de la participació, i que siguin sabedors de que l'auditoria ens ha dit que ells podrien millorar molt la seva eficiència energètica i que poden començar a treballar en diferents aspectes, i també reunim en l'Associació d'Empresaris i es diem el mateix. I ells dos ja tenen que treballar pues, en la seva línia i en allò que creguin convenient. I després, en tot el tema públic, la veritat que ens exigeix una auditoria per a fer molta feina. Molta feina perquè nosaltres sí que és de veres que l'enllumenat públic teníem moltíssima contaminació lumínica, teníem faroles que tiraven la llum cap a dalt i aleshores pues teníem que fer una inversió importantíssima i ahí és on venia el problema, perquè teníem que veure econòmicament com podíem fer-ho, no? I després ja menys problemàtic era tot el tema dels edificis que pues, poquet a poquet pues, podíem anar treballant pues buscant subvencions, i a més tinc que dir que des de la Diputació i en el pacte que té signat en Brussel·les, en Europa pues es rep diners anualment i ahí sí que estem recibint els ajuntaments cada any una subvenció per anar canviant pues totes les luminàries dels edificis a LEDs, no? I això sí que estem fent, no? Enllumenat públic, què van fer? Al final l'equip de govern va veure que era una acció important a fer i era canviar totes les luminàries i sobretot que la llum tirara cap avall i que evitar aquesta contaminació lumínica, un treball mediambiental important,
i vam veure que la línia de les empreses de serveis energètics pues, era la línia que nosaltres en aquest moment podíem tirar endavant. Vam fer els plecs de condicions, de fet ho vam tirar endavant, està ja funcionant des del 2011, està funcionant molt bé, econòmicament hem tret l'Ajuntament de Muro moltíssima rendibilitat, però mediambientalment o a nivell de contaminació també moltíssima. Ara després parlaré un poc de la qüestió econòmica en l'àmbit global. I pues, dir que des, en el 2012-2013 ja vam rebre, perquè l'Ajuntament de Muro tenia un màxim de 75.000 euros subvencionables per la Diputació d'Alacant, i aleshores ja vam fer el primer projecte de substituir l'enllumenat d'edificis a LEDs, i pràcticament quasi la totalitat d'edificis els vam canviar. En una subvenció que ens donaven al 95%, concretament 58.747 euros. Després també, en l'anualitat 2014, vam rebre una altra subvenció al 95%, on van canviar la caldera del col·legi Montcabrer, un col·legi educatiu que tenim allí, que teníem de gasoil, la van passar a gas, i també amb una inversió de 45.753 euros. I per al 2015 han doblat la subvenció, concretament podíem demanar fins 150.000 euros, i hem demanat tot el canvi d'enllumenat de la zona esportiva, perquè és una zona que realment s'utilitza molt i que té molts costos a nivell econòmic, bàsicament. I per últim, és importantíssim el tema de l'avaluació. Nosaltres tenim una auditoria, hem anat fent algunes actuacions i en un moment determinat pues, tenim que veure si aquesta contaminació, aquest CO2 que estem vertint a l'atmosfera pues, és menor que el que ens deia l'auditoria en el primer moment que la vam fer. No? I ara tenim també una subvenció també per a fer l'avaluació, que jo suposo que la farem en aquests mesos i ja sí que podrem saber a ciència certa quin és el resultat des del primer estudi a l'actualitat en totes i cadascuna de les actuacions que hem anat desenvolupant. El que sí que tinc que dir és que en 2012 el pressupost municipal en llum era de 462.000 euros, més uns 20.000 euros que ens van faltar al final en el pressupost, és a dir, que es van gastar en el 2012 480 i pico mil euros, i el pressupost de 2015 és de 377.000. És a dir, que sembla ser que totes i cadascuna de les actuacions que hem fet pues, estan donant un resultat econòmic. No? Ara esperem que aquest estudi o aquesta avaluació pues, també ens doni un molt bon resultat a nivell ambiental, no? Que és el que desitjaríem. No? I això més o menys és el que es puc contar del que hem anat fent des de que s'ha adherit al pacte d'alcaldes en tota aquesta qüestió d'energia sostenible local. No? També podria contar que nosaltres hem tirat endavant també una planta fotovoltaica d'injecció directa a lo que és la xarxa, utilitzant tot el que és el sostre del pavelló municipal, i també doncs, pensem que està donant bon resultat. Hem intentat tirar-ne una altra, però tècnicament el sostre on volíem posar-la doncs no donava l'aguant que devia de tenir per a posar-la i no l'hem posada, no? Però que la intenció de seguir treballant per l'energia renovable i a més buscant la sostenibilitat en aquest aspecte per part de l'equip de govern de Muro doncs, ha estat. Gràcies. Bueno, buen día. Gracias en primer lugar porque se haya celebrado este encuentro y por haber resuelto el problema de alcaldes-alcaldesas. Pacte de alcaldías, molve, ¿eh? Yo creo que tocaba buscar la palabra sencilla que la tenemos cerca y se nos olvida, ¿no? Creo que es importante, pero creo que también el compromiso de género está dentro de esta idea de un tránsito, de una transformación de la economía y de la manera de relacionarnos. Haré una revisión muy ligera, más opinión sobre el pacto de las alcaldías de cambio climático y luego la experiencia
muy particular de Villena. Creo que es un gran logro, un acierto, tiene todas las potencialidades que tanto Jordi como Floren como los ponentes anteriores han dicho. Hay que aprovecharlo y tiene sus sombras. Las sombras han venido muchas veces del lado de la manera de aplicarla. En varias reuniones en las que he participado, tanto en Bruselas como aquí, en Alicante, sí que la Diputación ha potenciado esto bastante. El centro mayor muchas veces era el ahorro económico, no el ahorro energético ni la lucha contra el cambio climático. Yo creo que esa perspectiva no se nos debe olvidar, porque en muchos lugares se ha planteado cuánto ahorro para seguir gastando. No se trata de tener más dinero para producir más edificios, abrir nuevos edificios que contaminen más, sino simplemente cómo podemos ahorrar en la lucha contra el cambio climático, hacer nuestras políticas mucho más eficientes. Y eso yo en general, incluso en algunas auditorías, lo he visto, que el objetivo es tener más dinero para seguir contaminando más. Yo creo que eso es una de las sombras importantes. Y otra de las sombras importantes es lo que sabemos que ha ocurrido en muchos lugares, que al hilo de estas subvenciones y de estas auditorías y de estas empresas, pues se han movido otros intereses ocultos, tanto en la manera de licitar como incluso en los criterios técnicos, que bueno, llevan a otras posturas políticas también que defender, ¿no? Dentro del ámbito de la corrupción o del ámbito de las preferencias que se tienen a veces por unas empresas frente a otras. Yo creo que eso es importante que lo tengamos en cuenta, porque se debe generar economía y ahorro energético alrededor del pacto. Una luz muy grave: tenemos documentos, las auditorías, los inventarios, tenemos documentos, hemos puesto en el centro el problema. Tenemos que saber sobre qué estamos construyendo nuestras ciudades, nuestros municipios. Y eso más o menos muchos ayuntamientos pues ya empezamos a saberlo, antes no teníamos ni idea. Y eso es muy, creo que es muy importante. Junto a los documentos también tenemos excusas. Entonces quizás tendremos que romper las excusas, como antes os decía, de no generar nuevo gasto, sino al contrario, intentar ir combatiendo la contaminación. Pérez, antes, en lo que nos ha explicado, casi al final hablaba de tres cosas que creo que son fundamentales, por lo menos en la experiencia de Villena: los temas financieros, los temas técnicos y los temas administrativos, que a veces se eclipsan porque, lógicamente, el tema más global de por qué hacerlo, qué significa el pacto, cómo aprovecharlo, pero hay temas muy, muy importantes y tenemos respuestas muy, muy diferentes. Rafa nos decía, en Muro tenemos una S que nos gestiona el alumbrado público. Bueno, puede ser una buena solución. En Villena, cuando empezamos el trabajo de la S, creímos entender que nos engañaban, tanto unos como otros. Nos engañaba la S, nos engañaba el técnico, nos engañaba todo el mundo. Nos paramos y realmente no hemos avanzado. Podemos decir, bueno, pues hemos perdido 2 años y medio, pues tal vez. Ahora estamos trabajando más sobre el tema renting, que también lo nombrabas. Nos parece que nos engañan menos, no es que no nos engañen, que nos engañan menos, porque sigues controlando tú, bueno, gastas y lo controlas tú, has decidido un nivel de gasto y con ese ahorro estás pagando el renting y estás ahorrando económicamente y estás ahorrando emisiones. Entonces yo así en general, hoy por hoy estoy en el renting, pero en fin, a debate. Técnicamente los ayuntamientos, por lo menos el de Villena, no está preparado, no sé si los demás, ni está preparado el ingeniero industrial, con todos mis respetos a su profesión y al señor, porque realmente termina preparándote las cosas como las preparaba en la etapa carbón o en la etapa petróleo, y no entiende que tanto la licitación como otras cosas estamos queriéndolo hacer de otra manera. Y es un problema que creo que, no sé si estoy delante del próximo consejero de Medio Ambiente o de un director general, seguramente por aquí ande alguno, no lo sé. Ojalá esto lo entendamos, porque hay todo un camino técnico por o de la Agencia Valenciana de la Energía, hay un camino técnico. Bueno, hay un camino que resolver, tanto en la parte administrativa como en la técnica, muy fastidiado, que ha hecho que muchas cosas no se puedan hacer. Realmente en Villena hemos logrado primero andar por casa, que es qué bombilla pago y qué tubo cambio, orientación, ahorro de contadores, de transformadores, de lo que se dice de andar por casa sin inversión, y estamos muy satisfechos porque, bueno, pues más o menos hemos ahorrado unos 500.000 euros en dinero. Unas 57 toneladas de CO2 de emisión. 10 toneladas de ellas en las escuelas, que es uno de los proyectos que era el cambio de luminarias. Quizás ese es el más claro y el que tenemos más medido. El otro es el más de líneas de alumbrado público, en que todas las ciudades ocurre, avenida que fastidia y apagas una farola y otra no. Dentro de la sensatez, sin dejar a oscuras.
Y entonces te encuentras que la ciudad no está preparada para eso, porque la propia distribución del cableado es una locura. Y el quien lo hizo pues mirando a otro sitio, desde luego. Ni siquiera Cuenca, ¿eh? Ni siquiera la Meca, saber dónde estaba mirando. Entonces tenemos muchos problemas técnicos, yo creo que todos los ayuntamientos los tenemos así. Pero sí que estamos muy satisfechos de esa... antes también se puso una diapositiva muy interesante, lo que es municipal, ayuntamiento, lo que es ciudadanía, lo que puede ser el término con la industria y demás, y la parte nuestra de alumbrado público, aún sin ir a la S y aún sin haber resuelto el tema del renting, que estamos ahora en el proceso de licitación, pues el ahorro ya es importante con las medidas parciales, ¿no? Y luego, por otro lado, las medidas en la flota de vehículos, donde también se ha hecho una licitación para que, justo se ha terminado ahora, luego ahí no puedo deciros cantidades, pero bueno, de un ahorro de vehículos de 10, ¿no?, de 10 litros a los 100 kilómetros, a pasar a unos vehículos, unos eléctricos y otros híbridos y otros en un consumo normal de a lo mejor de 4,5, así, pues ya el ahorro se prevé que va a existir. Son las acciones como más concretas de las que estamos muy satisfechos. Y luego estamos, la auditoría inicial que teníamos, dicho de paso, la primera contratada en el año 2010, que fue el boom de alcaldes con diputación, costó 60.000 euros y tuvo unos datos bastante irregulares, ¿eh? Lo digo por esa idea de que al hilo del pacto se han hecho algunas cositas raras. Y nosotros luego contratamos un estudio, ¿no?, de esas dimensiones, pero nos marcaba eso, que el edificio municipal, tanto colegios como edificios deportivos, polideportivo eran nuestros focos de mayor, donde más margen había, y el tema del polideportivo está sin resolver y lo abordaremos ahora, y el tema de otros edificios y el alumbrado público, como te decía, se ha resuelto por ahora de andar por casa, y la decisión es ir con un renting para cambiar las luminarias. Creemos que es quien menos nos engaña dentro de este barullo energético, que es bastante complicado, y necesitamos un apoyo técnico mucho mayor del que ahora tenemos. Bueno, nada más, gracias. Si tenéis alguna pregunta que hacer, la feo, y si no, pasaremos a la asignatura de los alcaldes. Dir-vos también, desde la parte de compromís, que una de las cosas que sí que tendrían que hacer a nivell institucional és ese recolzament d'alguna manera, si se poguera vehicular-ho. També és veritat, com diu Toni o com diu Pere, que n'hi ha impulsadors o partners del propi pacte, però és que els partits polítics també poden ser partners en aquest aspecte. En aquest sentit, la sectorial d'energia, si pot anar avançant en aquests termes d'assessorament, doncs li trauríem el profit que cal a les sectorials, perquè poden ser una eina molt potent a l'hora del desenvolupament municipal. Agrair-vos a tots la presència ací. Espero que hagueu tret conclusions de com desenvolupar aquest pacte en els vostres ajuntaments i que ho utilitzeu com a eina de difondre una manera de fer política distinta, que és la manera que tenim de fer la política, la gent de compromís als ajuntaments, i simplement desitjar-vos molta sort de cara al 2015, perquè probablement molts dels que esteu ací, que avui assignareu, ja sou alcaldes, però repetireu d'alcaldia i n'hi haurà més alcaldies que hauran de signar aquest pacte. Moltes gràcies a tots. I dreamt that I was living in a culture developing on clean technology, in co-creating climate with a nature that's giving me this higher energy. I dreamt that I was driving through my homeland with daffodils and windmills in the sun, and children who were playing by the ocean with water that is clean and full of fun. I dreamt that I could do what I desire, and therefore I desire what I do. I woke up from the dream and became quiet. I'm living in